Molt bona tarda a tothom. Iniciem la sessió extraordinària, que és extraordinària pel fet de canviar el dia de la sessió ordinària, però que tindrà precs i preguntes. És la sessió 4 de 2012 i en primer lloc vull disculpar l'absència del regidor senyor Vinyes per motius de salut. L'ordre del dia previst per a la sessió és l'aprovació de l'acte de ple de data 5/3/2012. Algun comentari? No? Per tant, donem l'acte per aprovada. I en segon lloc, control d'òrgans de govern, juntes de govern local de dates 9, 16, 23, 30 de març i 4 d'abril de 2012. I decrets dels números 95/127/2012. Alguna cosa a comentar? Per tant, donem pas al número 3, donar compte dels informes d'intervenció i tresoreria del primer trimestre de 2012, el qual farà el secretari. De conformitat que el que disposa l'article 5è de la llei 15/2010 de modificació de la llei 3/2004 per la que s'estableixen mesures per a la lluita contra la morositat en les operacions comercials se dona compte dels informes d'intervenció i tesoreria del primer trimestre de l'any 2012. Respecte a l'informe de tesoreria, l'informe conclou que no hi ha factures que porten més de 3 mesos anotades en el registre de factures i de les que a la data del present no s'ha complert el termini previst a la llei 15/2010. En quant a l'informe de tesoreria, s'acaba concloent que, o informant, millor dit, que el primer, que el detall de les obligacions pendents de pagament a 31 de març del 2012 que incompleixen amb el termini de 40 dies fixats a l'article 200.4 de la llei 30/2007 de 30 d'octubre de contractes del sector públic és el següent: nombre de factures 215, quantia global 331.408,60 €. Que les obligacions pendent de pagament que compleixen a data 31 de març de 2012 el termini legal són 219 factures per una quantia global de 109.306,88 €. Que els pagaments realitzats durant el primer trimestre de l'any 2012 dins del termini legal han estat els següents: 142 factures, una quantia global de 59.489,37 €, i que els pagaments realitzats durant el primer trimestre de l'any 2012 fora del termini legal han estat per un total de 744 factures i una quantia global de 747.811,32 €. Molt bé, moltes gràcies. Algun comentari al respecte? Senyor Tomàs. Sí, gràcies, bona nit a tots. I gràcies per la paraula, senyora alcaldessa. Nosaltres simplement, ja que es dona compte, referent a aquests informes, bueno, són números gelats, però volem manifestar que només disposem d'aquestes primeres sèries de dades. És una llei recent, la 15/2010, però tal com vam comentar en Junta Portaveus, trobem que una vegada tindrem un arrastre històric d'aquestes dades, doncs ens servirà per a valorar la tendència, doncs, de l'endeutament i també la tendència de pagament del nostre ajuntament, i res més a diner. En aquest moment esperarem més dades trimestralment. Bé, moltes gràcies. Algun comentari més? Senyora Cruz. Sí, només un aclariment. El senyor secretari, el punt 1.2, quan parla de les obligacions pendents de pagament a 31 de març i que les complien a 31 de març, això podríem entendre que el 2 d'abril n'hi haurien fora de termini 440.000 € per pagar? Poden ser el dia 2 d'abril o poden ser, clar, això no li puc... A veure, perdone, no vull dir que el dia 2 se paguessin o no. O sigui, que com que les dades estan a 31 de març, doncs entenc que l'1 d'abril, jo podria treure la conclusió, doncs l'1 d'abril n'hi havien pendents de pagar fora de termini 440.000 €.
no? Perquè si un és, a veure, incomplien, les primeres incomplien el termini de 40 dies i les que incomplien a partir del dia 31, doncs entenc que les que hi havia fora de termini és la suma dels dos conceptes, no? Dos, que les obligacions, diu, que les obligacions pendents de pagament que compleixen a 31, és a dir, que no han passat els 40 dies, són... No, primer que incompleixen, però el 2, els que compleixen, poden ser factures que s'han rebut el dia 3 de març i no complien els 40 dies, doncs a la millor està el dia 20 d'abril o 24 d'abril. Si són obligacions... Vale? Ara? Sí. Si diu obligacions pendents de pagament que compleixen el dia 31 de març, és a dir, que el dia 31 se tindrien que pagar. Sí. L'apartat 1 posa el detall de les obligacions pendents de pagament a data 31 de març que incompleixin el termini de 40 dies. Estes són obligacions que ha reconegut l'Ajuntament i que el 31 de març, que ja feia més de 40 dies, que a la millor fa 60 de dies, pues, no s'han pagat en aquell moment. Val? En quant al segon, que diu que el dia 31 de març són obligacions que ha reconegut l'Ajuntament, que les ha pogut reconèixer el dia 20 de març, val? Però clar, els 40 dies no els farà el 31 de març, els farà el dia 1 de maig, en aquest cas el dia 2 de maig. Bueno, és que no sé si no l'entengui a vostè o no sé. Diu, les obligacions pendents de pagament que compleixen a 31 de març, almenys tal com està redactat, el que jo entenc és que són obligacions pendents de pagament que han arribat doncs, 40 dies atrás. Doncs, llavors no entenc el redactat. Bueno, no entenc el redactat, però que compleixen el que diu la llei, és dir, que no han passat 40 dies des de que s'han rebut. Els 40 dies els faran el 31 de març, és igual, era un aclariment, el podem fer després si a cas per no fer-ho llarg. Sí, sí. Sí. Bé, gràcies per les aportacions i a continuació donem pas al dictamen sobre el reconeixement extrajudicial de crèdits. Senyor secretari. En data 2 d'abril de 2012 se va iniciar l'expedient per aprovar i comptabilitzar el reconeixement, un reconeixement extrajudicial de crèdit. S'han emès els informes pertinents i la Comissió Informativa d'Hisenda la va dictaminar favorablement. Per a l'esmentat dictamen se van tindre en compte els articles 163, 169, 173, 176 i 179 del Real Decret Legislatiu 2-2004 pel que s'aprova el text reforç de la llei reguladora d'hisendes locals i també el Real Decret 500-90 que desenvolupa el capítol primer de l'esmentada llei. Les factures que es presenten a aprovar pel ple per al reconeixement de crèdit pertanyen a exercicis anteriors i són dues factures. Una que és de Capelge SL per un import de 109 euros en un cèntim i l'altra de DAP Publicacions Jurídiques per un import de 218 euros en 40 cèntims. També se proposa aprovar aplicar el càrrec a càrrec del pressupost de l'any 2012 les corresponents crèdits a la partida 161.210.03 l'import de 605 euros en 62 cèntims i ara 920.220.02 per un import de 218 euros en 40 cèntims. Bé, moltes gràcies, senyor secretari. Alguna observació? Aquesta s'ha de votar, aquesta l'han de votar. Per tant, passem a la votació d'este punt de l'ordre del dia. Votació del punt número 4 de l'ordre del dia, dictàmens sobre el dictamen de reconeixement extrajudicial de crèdit. Vots a favor del dictamen? Vots en contra? Abstencions?
El resultat ha estat de 9 vots a favor del dictamen i 3 abstencions. Per tant, queda aprovat i passem al següent punt de l'ordre del dia, que són les bases generals que desenvolupen el Fons d'Acció Social contemplat al Pacte de Personal Funcionari i al Conveni de Personal Laboral de l'Ajuntament de la Sénia per als exercicis 2010 i 2011. Òrgan que presenta la proposta, Futur per la Sénia i Convergència i Unió. I li demanaria a la regidora d'Hisenda que fes la defensa de la proposta. Gràcies, senyora alcaldessa. En data 14 de maig de 2007, el ple de la corporació va aprovar inicialment el pacte d'aplicació al personal funcionari i el conveni d'aplicació al personal laboral de l'Ajuntament de la Sénia, signat entre els representants dels treballadors i la corporació local. En sessió de ple de data 26 d'abril del 2010, es van aprovar les bases de fons d'acció social i l'obertura de la convocatòria per sol·licitar els ajuts que s'hi contemplen per als exercicis 2007, 2008 i 2009. En data 5 de març de 2012 es va aprovar el pressupost de l'exercici actual, on es contempla la partida pressupostària corresponent amb dotació per cobrir les peticions relatives als exercicis 2010 i 2011. Les bases que es proposen regulen el contingut, el procediment de gestió i la resolució d'ajuts del Fons d'Acció Social en les modalitats d'ajut odontològic i ajuts per pròtesis oculars i auditives. Com que aquestes bases només implica els treballadors de l'Ajuntament, les tindran el Departament de Personal per a aquell que les necessite. Molt bé, moltes gràcies. Comentaris, senyor Tíscar? Senyor Manel Tomàs o senyora Lídia? Sí. Sí. Hola, bona nit. Bueno, en relació a aquest punt, doncs nosaltres volem manifestar que, vistes les recents polítiques de retallades i de retirades de prestació de tots els governs supramunicipals a la població en general, doncs nosaltres avui no donarem suport en aquest punt, perquè considerem que haver de donar ajuts a persones que tenen un lloc de treball garantit, en un sou garantit, i que en un altre punt d'este ple mateix estem debatint una altra qüestió, que és donar ajut social a gent que no tenen res en una dotació molt minsa, doncs bueno, considerem que en la situació econòmica actual i la situació que està vivint el país, doncs que no podem donar suport a aquesta moció. Més endavant, en una altra circumstància, doncs ja ho veríem. Moltes gràcies. Només fer observar que això està contemplat, és un dels punts que està contemplat en el conveni dels treballadors i, per tant, hasta que no modifiquem el conveni dels treballadors, ho hem de seguir aplicant. Més comentaris al respecte? Bé, per tant, passaríem a la votació d'este punt de l'ordre del dia. Votació del punt número 5 de l'ordre del dia. Bases generals que desenvolupen el Fons d'Acció Social contemplat al Pacte de Personal Funcionari i el Conveni de Personal Laboral de l'Ajuntament de la Sénia per als exercicis 2010 i 2011. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? El resultat ha estat de 9 vots a favor, 2 vots en contra i 1 abstenció. Per tant, queda aprovada la proposta. El següent punt de l'ordre del dia és el resum numèric general corresponent a la rectificació del padró municipal d'habitants de l'Ajuntament referit a data 1 de gener del 2012. L'òrgan que presenta la proposta és Futur per la Sénia i Convergència i Unió, i els acords que es prenen o que es proposen són aprovar el resum numèric general corresponent a la rectificació del padró municipal d'habitants d'aquest Ajuntament referit a la data 1 de gener del 2012 i que conté la xifra total d'habitants del municipi, resultant de les actuacions dutes a terme durant l'exercici 2011. El resum que s'aprova és el següent. Total del municipi, 3.154 homes i 3.013 dones. Per tant, el total de la població en aquesta data que hem enumerat és la de 6.167. I comunicar la xifra de la població a 1 de gener del 2012. Per tant, això és la proposta que es fa. Senyor Tíscar? Senyors del PSC, algun comentari? Algú més? Per tant, passaríem a la votació d'este punt. Bueno, és donar compte, per tant, sí. S'ha de votar, no? Sí. Vaig... A la comissió vaig dir que no feia falta votar, però, perdó, no vaig equivocar. No era només donar compte, sinó que s'havia votat. Val.
Per tant, passarem a la votació. Punt número 6 de l'ordre del dia, resum numèric general corresponent a la rectificació del padró municipal d'habitants de l'Ajuntament referit a data 1 de gener del 2012. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? El resultat ha estat de 10 vots a favor i 2 abstencions. Queda aprovada la proposta i el següent punt són les bases per a l'atorgament d'ajuts per atendre situacions d'urgència puntuals i necessitats bàsiques de subsistència per a l'any 2012. En aquest punt de l'ordre del dia cal destacar que segons l'article 30 de la llei 13 de 2006 les prestacions d'urgència social tenen la finalitat d'atendre situacions d'urgència puntuals i necessitats bàsiques de subsistència com l'alimentació, el vestit i l'allotjament. En els ens locals s'han d'incloure en el pressupost de despesa anuals una partida per poder atendre adequadament aquestes prestacions. I l'Ajuntament de la Sénia vam acordar a l'aprovació dels pressupostos de l'any 2012 la partida d'urgències socials en una dotació econòmica de 5.000 euros. Jo demanaria a la regidora de serveis socials que fes la defensa de la proposta. Bé, bona nit. Segons aquestes bases que regulen l'otorgament d'ajut per atendre les situacions d'urgència puntual per a l'any 2012, les persones que podran beneficiar-se són aquelles persones o famílies empadronades a la Sénia amb un mínim de 2 anys, que es troben en situació de necessitat segons queda definida la llei 13/2006 i acreditin que tenen dificultats per cobrir les seves necessitats perquè no tenen ingressos o aquests són insuficients. Com a ajuts d'urgència social s'entén l'alimentació, sempre i quan no es pugui cobrir a través de la xarxa local de bancs d'aliments, que en aquests moments el municipi de la Sénia ja ho està cobrint a través de Càritas, l'habitatge, que és l'ajut destinat a persones que acrediten que no poden afrontar els rebuts impagats de lloguer o de quotes de préstec hipotecari, sempre i que hi hagi un risc greu de perdre l'habitatge. Per tant, serà necessari acreditar documentalment que les persones es troben afectades per un procés de desnonament judicial o execució hipotecària i l'ajut consistirà en el pagament de la mensualitat que faci possible la recuperació de la situació. També l'ajut destinat a fer front al pagament de deutes de subministrament d'aigua, llum i gas. Serà necessari acreditar documentalment que les persones han rebut avís de tall de subministre en qüestió. Els ajuts també comprendran l'atenció a menors en situació de risc i també el pagament puntual de productes sanitaris no coberts pel sistema de la Seguretat Social. L'import màxim del total dels ajuts dels quals es podrà beneficiar cada persona, família o unitat de convivència no podrà superar conjuntament els 500 euros a l'any. Un cop concedit l'ajut, no se'n podrà concedir un altre pel mateix concepte a la mateixa persona, família o unitat de convivència fins que no hagi transcorregut un any del pagament del primer ajut. En quant al termini de presentació de sol·licituds, aquestes es podran presentar fins al 31 de desembre. Les situacions d'urgència social seran valorades pels serveis socials bàsics d'atenció social a partir tant de la valoració econòmica com de la valoració social i familiar. Per establir la situació econòmica de la família o la unitat de convivència s'establirà el nivell d'ingressos nets percebuts pels membres de la llar durant els 2 mesos anteriors a la data de sol·licitud i s'utilitzarà per a determinar aquest nivell d'ingressos l'indicador de renda de suficiència de Catalunya, que són 569,12 euros per a l'any 2012, indicador que establert per la llei 13/2006. Bueno, els serveis socials bàsics també tindran en compte, a part d'aquests criteris econòmics, la valoració social i familiar. Un cop presentada la sol·licitud pel registre d'entrada de l'Ajuntament, es donarà trasllat de la mateixa als serveis socials que emetran l'informe corresponent. Preferentment, l'ajut formarà part d'un pla d'actuacions encaminades a aconseguir la situació autònoma. Aquestes actuacions s'hauran d'emmarcar en un pla de treball amb la persona i o família segons valoració dels professionals de serveis socials.
I, finalment, un cop revisats i comprovats els compliments dels requisits establerts, l'equip de serveis socials presentarà aquest informe a la Junta de Govern local per la concessió de negació de l'ajut. Bé, jo finalment volia agrair a la resta de membres que van formar part de la comissió informativa les seves aportacions que van poder incloure en aquest document final i arribar a un consens. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Algun comentari al respecte, senyor Tiscar? Gràcies, bona nit. Bueno, retornar l'agraïment a la senyora regidora que ens va informar d'aquesta proposta, agrair-li que acceptés les propostes que entre tots vam aportar en aquella reunió. Bueno, lamentar de que no puguin ser potser una quantitat més important, però, i ja sabem també que està destinat solament a casos realment molt imperiosos. Tant de bo, encara que la quantitat no és elevada, però tant de bo no s'acabi i pugui donar complit servei a qui realment ho necessita. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Ferrer? Sí, gràcies. Bueno, seguint en la línia del company d'Esquerra, pues, també agrair a la regidora la predisposició que ha tingut per a tots els partits que arribéssim a un consens, convocant dues comissions informatives, una mostra de treball en tota normalitat que ha de tindre l'Ajuntament, i nosaltres li volem agrair personalment. I bueno, respecte a l'ajut d'urgència en si, pues, simplement comentar que bueno, l'Ajuntament com a administració més propera al ciutadà, pues, claro, no podem donar solució a tot, però bueno, en el que puguem d'ajudar, ojalà pogués ser molt més, però bueno, crec que és una bona ajuda i, com diu el company, tant de bo no es tinga que utilitzar aquests diners. Molt bé, totalment d'acord. Gràcies. Algun comentari més? Us passaríem a la votació d'este punt de l'ordre del dia. Votació del punt número 7 de l'ordre del dia, expedient de bases d'atorgament d'ajuts per urgències socials. Vots a favor de la proposta? Els resultats són de 12 vots a favor. Moltes gràcies pel suport de tots els grups en aquesta proposta, perquè realment és una proposta que en aquests moments és necessària per al nostre municipi. A pesar de que, com han comentat aquí, la quantitat que podem atorgar no és molt gran, però bueno, és un inici i esperem que, com ha dit la senyora Ferrer, no tinguem que dotar-la de més recursos. No? El següent punt de l'ordre del dia és la compensació als titulars afectats per les obres d'urbanització del casc antic, primera fase, procedent dels ajuts rebuts des del Departament d'Indústria, Comerç i Turisme. La proposta que fa la proposta és l'equip de govern, els grups polítics de Futur per la Sénia i Convergència i Unió. Jo li demanaria a la regidora d'Hisenda i personal que fes la defensa de la proposta. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Aquest és un tema que porta massa anys. Demanem disculpes als veïns perquè s'ha retardat excessivament. El nostre grup ja ho vam reclamar la passada legislatura, però lamentablement es va acabar la legislatura i no es va resoldre. Desgraciadament, els compromisos de l'Ajuntament són molts i sembla que era molt difícil trobar el moment per acabar-ho. El ple de la Corporació Municipal de l'Ajuntament de la Sénia, en sessió de data 13 de desembre de 2001, va acordar la imposició i ordenació de contribucions especials als titulars afectats per les obres de reforma i restauració del paviment i dels serveis urbans del centre històric de la Sénia. L'aprovació es va fer mitjançant una distribució de costos, atenent a les peculiaritats de la zona afectada per les obres. Per tant, els veïns van pagar, segons el cost del projecte, descomptant-los un percentatge diferent a cada carrer de les subvencions atorgades a l'obra. Per exemple, a la plaça Major se li van reduir el 53,46% i en canvi al carrer Sant Joan se'ls va descomptar un 26,11%. Per això, com la liquidació final de les obres va costar 23.439 euros en 10 cèntims menys, el que es porta a aprovar és retornar aquests diners als veïns, reduint d'una manera igualitària el cost a cadascun dels carrers. Per tant, com a la plaça se li va descomptar el 53,46%, la resta de carrers també fem la mateixa proporció de reducció del cost tot de l'obra, quedant els veïns del carrer Jaume I, que van rebre un ajut de 1.212 euros amb 64 cèntims, representant un 46,28%, ara se'l retornarà un import de 1.446 en 73 cèntims, que representa un 7,18%. Els veïns del carrer Sant Antoni, que van rebre un ajut d'un 26,92%, representant un import de 18.814 en 6 cèntims,
els retornarem 15.551 en 6 cèntims, que representa el 26,54%. Pel que fa als veïns de la placeta del Toril, que van rebre un ajut de 25.260,87, representant un 46,49%, el retornarem un import de 3.177,70, que representa un 6,97%. Els veïns del carrer Sant Joan, Sol i Méndez Núñez, que van rebre un ajut d'un 26,11%, resultant un import de 38.012,53 cèntims, el retornarem 33.407,06, que representa un 27,35%. I pel que fa als veïns de la plaça Major, no se'l retornarà res perquè ja ho van rebre en les condicions que preveia la sentència judicial. Molt bé, gràcies. Jo voldria agrair en este punt el treball de la regidora d'Hisenda i del personal d'intervenció i tresoreria, perquè ha sigut una mica un treball de xinos, després de 9 anys, d'anar recollint tota la informació per tal de fer justícia a un fet de que, bueno, ja, com ho ha comentat ella, ho havíem reclamat en diverses ocasions, tant nosaltres com altres grups dels altres grups, i creiem que finalment podrem donar solució a aquest fet. Algun comentari al respecte? Gràcies. Bé, celebrar que per fi, després de tant de temps, s'hagi pogut arribar a assolir aquesta compensació a aquestes persones que de fa tant de temps ja ho tenen abonat. Suposo que més contents estaran en ells els que han de rebre aquests diners que nosaltres, que celebrem que per fi ja s'ha arribat a un acord. Simplement això. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Tomàs. Gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, de fet, del nostre grup, nosaltres personalment no voldríem parlar d'allí on no estàvem. No sabem si ha sigut tant una demora de caire polític com de caire administratiu. Tampoc hi entrarem. En este punt a 3 ens abstindrem, i el que sí que volem preguntar és de quina partida sortiran aquests 23.500 euros, o si s'ha de fer modificació de crèdit i habilitació de partida per poder pagar els veïns i el pla estimat també de pagament. Simplement això. Ara, això ja es venia, no? S'ha vingut arrastrant dins de les remanents de tesoreria de l'Ajuntament des de fa temps. O sigui, no és que ara s'hagi de fer cap habilitació ni res. Estos diners estan previstos dins del romanent de tesoreria que té l'Ajuntament. Però com els problemes no venen mai tots sols, no sé, suposo que el tenim com un remanent afectat concretament, però el dia 2, o sigui que l'acord d'avui l'hauríem d'executar el més ràpidament possible, perquè el dia 2 surt una llei d'estabilitat pressupostària en la que pràcticament prohibeix els usos dels remanents de tesoreria, la qual cosa no sé què passarà als ajuntaments. Però bueno, per tant, mirarem d'agilitzar al màxim aquest pagament, perquè no ens trobem damunt en algun problema imprevist que modificaria molt el que diu la llei d'hisendes locals. Per tant, s'hauria de donar rapidesa. La rapidesa és molta, perquè això és 2 dies. I la gent haurà de presentar o bé farem una mantindre este crèdit que ja està al remanent, pues l'apartarem, i que no entro dins del remanent calculat el dia 2 de maig, ja veurem quina fórmula. El procediment serà que els veïns han de portar el número de compte al qual s'haurà de fer l'ingrés, i haurem de tindre naturalment un certificat de base dient que s'ha pagat. Normalment no hi haurà cap problema perquè està controlat, però sí que hi ha un cas o dos que a la millor se pensa que tindran dret a devolució, però no van pagar, però no tindran cap dret a devolució. En tot cas, se'ls minorarà el que tenen encara que pagar. El procediment serà el més ràpid possible, i més tenint en compte la normativa que es preveu que entrarà ja en vigor. Moltes gràcies. Algun comentari, senyora Sabater? Sí, nosaltres volem expressar la satisfacció que tenim de que això per fi hagi arribat a un bon final. Insistir, sí, en el fet este de la premura en liquidar-ho, perquè pensem que després de tants anys ara ja fer més llarg el pagament
pues ja no seria lo adequat. I només dos comentaris, perquè m'ha cridat l'atenció que igual la regidora com la senyora alcaldessa s'han referit a que ho van demanar a l'anterior legislatura. Claro, això és sorprèn perquè havent estat 3 anys al govern, pues, claro, és estrany, no? que lamentem que no s'hagi fet i van estar 3 anys al govern. I després també una altra cosa que també és a títol de curiositat, diu el nostre grup ja ho va demanar, si jo no ho tinc mal entès, el seu grup és Futur La Sénia, que a l'anterior govern no sabia jo que estés ni a l'anterior legislatura. El que passa és que, claro, al referir-se així pues, també explica moltes coses. Només això, gràcies. Bé, moltes gràcies. Només aclarir que a l'anterior legislatura, quan, a veure, pot ser, en aquest cas, els que repetim a l'Ajuntament érem el senyor Joan Moixés i jo mateixa, ho vam estar reclamant els 2 anys que vam estar a l'oposició, si se'n recorda. Va ser quan vam traure, perquè jo recordo perfectament que una veïna em va dir, anava pel carrer i em va dir, mira, et volia comentar una cosa, tenim unes contribucions pendents del carrer des de fa 2 legislatures i la veritat és que no em voldria morir sense cobrar-ho. Vull dir, això la veritat és que me se va quedar bastant gravat, no? I durant els 2 anys que vaig estar a l'oposició ho vaig reclamar al ple, com ho ha fet vostè des de que va la legislatura actual, no? I després ho vaig reclamar des del govern. Va hi haver una sèrie de dificultats, doncs, bueno, econòmiques o administratives, que no ho van fer possible, però el compromís era de que tan pront s'aprovessin els pressupostos ho tiraríem endavant. Vostè ha sigut una de les persones que més ha insistit en aquest tema, la qual li agraeixo, perquè moltes vegades hi ha altres prioritats i les persones que estan al govern van decidint les prioritats i coses que no són tan prioritàries se van quedant. Vull dir que és una cosa que penso que ho hem decidit entre tots, ho hem aconseguit entre tots i ens hem de felicitar. Res més, anem a passar a la votació d'aquest punt de l'ordre del dia. Votació del punt número 8 de l'ordre del dia sobre compensació als titulars afectats per les obres d'urbanització del casc antic. Primera fase, procedents dels ajuts rebuts des del Departament d'Indústria, Comerç i Turisme. Vots a favor de la proposta? Vots en contra, abstencions. El resultat ha estat de 10 vots a favor i 2 abstencions. Per tant, queda aprovat este punt de l'ordre del dia. Moltes gràcies. I passem al següent punt. El següent punt és una moció, bueno, una proposta que presenta Futur per la Sénia, Esquerra Republicana i Convergència i Unió. És reclamar que l'Estat espanyol faci efectiva la transferència del 0,7 del fons provinents de l'IRPF destinat a programes de cooperació i voluntariats socials. El que se sol·licita en esta proposta és donar suport al Govern de la Generalitat de Catalunya en la consecució de la reivindicació històrica d'assolir el traspàs dels fons provinents de l'assignació tributària a fins socials de les declaracions de la renda de les persones físiques que corresponen a Catalunya. Instar el Govern de la Generalitat de Catalunya que exigeixi al Govern de l'Estat acatar la sentència del Tribunal Constitucional del 8 de novembre del 2011 i la sentència del Tribunal Suprem relativa al recurs del 16 de desembre del 2011. Bueno, donar suport a totes les accions legals i fer arribar aquests acords al Govern de la Generalitat de Catalunya, a la presidenta del Parlament de Catalunya, a tots els grups parlamentaris del Parlament, així com al Govern de l'Estat espanyol i als membres de la taula del tercer sector a través de la seva presidenta. Algun comentari al respecte? Sí, senyora Ferrer. Sí, bueno, des del PSC donarem suport en aquest punt. I a les pròpies exigències de la moció volíem afegir 2 aspectes que, bueno, també considerem que són molt importants i els volem anomenar, i que són demanar expressament que aquesta transferència es pogués fer realitat en la propera campanya de la renta i també promoure i impulsar una mica una campanya sensibilització social de tota la gent que estem obligats a fer la declaració de renta, que per favor marquem la casella d'ajuts socials donant la situació que tenim. Gràcies. Sí, és menys. Sí,
Sí, en los que está escrito lo que he comentado yo. Que esta transferencia se fes efectiva en la propera campaña de la renta y impulsar una campaña de concienciación social para que la gente pues, marque la casella de finalidades sociales a la su declaración de l'IRPF. S'afegiria, claro. Sí. Sí. Sobretot que conste que siga per a la propera campanya de renta, això. Sí. Seria un sisè, si més o menys s'hi consideren. Que diria que per la propera campanya de la renda, o sigui, pues, se suposa que seria la de l'exercici 2012, no? Estem al 2011, seria 2012. Instar a la senyalització de la casilla, no? És que hi ha dos punts. Ah. Un, que la transferència es fes efectiva a la propera campanya de declaració de renta, que seria la... I llavors un altre punt a part faríem una campanya de sensibilització, difusió. Sí, jo voldria afegir, sí, de que la difusió, nosaltres esta proposta la passem al govern de la Generalitat, per tant, qui hauria de fer difusió d'esta proposta és la mateixa Generalitat. Uh-huh. O sigui que queda clar que és que que nosaltres instem a la Generalitat a que si es pot aplicar en esta propera campanya de la renta i que se fes difusió per a que informativa. Perdona, a veure. Suposo que va en estos termes, no? A veure. Però a veure, la proposta, un del sisè punt, la fan entre tots els grups o senyor Robert, vol fer una observació? No, anava a dir, només a punt dels dos punts que vostès han dit, un jo crec que podríem estar, si no tots, doncs quasi tots, d'acord, que de dir, escolta, que segueixi, que la gent tingui l'oportunitat de poder ficar amb la casella i que se'n vagi als fons socials. Ara, l'altre, de fer campanya a favor de, jo crec que la gent ha de tindre la llibertat total de poder marcar les caselles que vulguin. Anava a dir, els governs crec que no s'hi han de ficar a favor d'una proposta, sinó que doncs, bueno, si hi ha un que creu, i ho fico així de clar, de dir no, jo vull contra a favor de l'Església, si no el govern hauria de fer campanyes per totes les possibilitats. Per tant, jo crec que una sí, l'altra probablement és ficar-nos en un punt on crec que no, que podríem fins i tot fer mal a certes persones que probablement creuen de que l'Església, i dic perquè crec que són les dues caselles que hi ha, no? Una observació, només un moment. No sé si m'he explicat. Sí, jo el que veig que pot crear confusió és si es farà campanya a favor, no, sinó que se'n faci difusió perquè la gent sàpiga que es pot, que es pot aplicar, clar, està en aquest sentit, no? No a favor, evidentment, no faran campanya a favor, sinó que se dona informació de que és una cosa possible, suposo que va en aquest sentit, no? Vale, pues disculpa'm la mala interpretació que havia fet. Sí, és que jo també fa temps que lo votem com a esmena i ja està. Sí, algun altre comentari? A veure, nosaltres votarem en contra. Ah, bueno, pues esperemos esto.
Entenc que votem l'esmena. Sí, se votaria l'esmena que inclouria un sisè punt a l'ordre del dia en el que se demana que la transferència d'este 07 es faci efectiva a la propera declaració de renta i que també se promogui la senyalització de la casilla del 07 o s'informe, se promogui. S'informa la població. Vale. Per tant, vots a favor de l'esmena presentada? Vale. En contra? Abstencions? Per tant, quedaria aprovat incloure l'esmena al text inicial i entenc que també quedaria, bueno, ara hauríem de votar la moció. Sí, l'OPP vol intervindre en aquest sentit. Molt bé. Sí. No, nosaltres volíem fer un comentari. Bueno, en principi votarem en contra perquè tot i que ens apareix bé que es reclami el 0,7%, el que no trobem tan bé ja és que es reclami basant-se en una sentència del Tribunal Constitucional i Suprem, vale? Perquè si la Generalitat demana aquesta sentència que s'acati, creiem també que s'haurien d'acatar totes les sentències del Tribunal Suprem i Constitucional, com és per exemple la cooficialitat de les dues llengües, cosa que no compleix, i creiem que o es compleixen totes les sentències o no es demana. Molt bé, per la seva defensa. Alguna cosa més? Passaríem a votació d'aquesta proposta. Són 12. Perdó. Sí. Passem a votació. Sí. Votació del punt número 9 de l'ordre del dia, per tant de reclamar a l'Estat espanyol que faci efectiva la transferència del 07 dels fons provinents de l'IRPF destinats a programes de cooperació i voluntarietat socials, proposta que inclou també l'esmena presentada. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? El resultat ha estat de 9 vots a favor i 3 vots en contra. Molt bé, moltes gràcies. I per tant, queda aprovada la moció. I la següent moció és demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que garanteixi el manteniment de les llars d'infants municipals. Òrgan que presenta la proposta, Futur per la Sénia, PSC i Esquerra Republicana. De fet, llegirem els acords perquè serà el més pràctic. Sí. El primer punt és demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya els recursos necessaris, suficients i correctes d'acord amb la Llei d'Educació de Catalunya per a mantenir les actuals escoles bressols municipals creades amb acord parlamentari i així per fer front a les necessitats educatives de les nostres ciutats i pobles en benefici de les famílies i del benestar social de la ciutadania. Instar el Govern de la Generalitat a que doti fins a 1.600 euros la bestreta de 1.300 euros anunciada per la Conselleria d'Ensenyament per al curs 2011-2012 i a mantenir l'esmentat import per als cursos següents. 3. Traslladar al Govern de la Generalitat la voluntat de les entitats municipalistes de fer sostenible la provisió pública de serveis educatius d'infància mentre s'estableixi un marc estable de col·laboració i corresponsabilitat entre les administracions educatives. 4. Instar el Departament d'Ensenyament i els grups polítics amb representació parlamentària a trobar mesures necessàries que permetin la sostenibilitat i optimització del model d'escoles bressol. I finalment, reclamar al Govern de l'Estat la dotació dels fons necessaris destinats a la sostenibilitat dels serveis de la primera infància. Alguns comentaris? Bueno, com ja hem apuntat moltes vegades, des del nostre grup sempre hem criticat aquestes retallades
en ensenyament, com també ho havíem fet també en sanitat, considerem que són dues coses que no s'haurien de tocar, o s'haurien de tocar el mínim possible, i en el cas que ens porta ara, que són els ajuts a les escoles bressol, en un moment en què la població té dificultat per a trobar feina, de que les feines cada vegada són més mal pagades, si carreguem aquests diners, o sigui, tota l'ajuda que no vindrà de la Generalitat vindrà, l'haurà de posar a la família. Llavors, en aquestes condicions precàries, cada vegada més precàries, creiem que és just reclamar al govern de que es torni a mirar això i que per favor, torni a fer aquesta bestreta que ja teníem anteriorment i que evidentment, no sigui només per ara, sinó que la continuï mantenint, com ja també apuntàvem en el segon punt. Moltes gràcies. Senyors del PSC. Gràcies, alcaldessa. Bueno, des del nostre grup, evidentment, entenem la situació de les finances supramunicipals degut, doncs, bueno, a la caiguda d'ingressos i a la situació macroeconòmica general que tenim, però bueno, des del nostre partit, evidentment, hem de recolzar aquesta moció perquè la situació econòmica que hi ha a nivell supramunicipal també hi ha a nivell de persones, no?, a peu de carrer. I un concepte tan necessari com és la llar d'infants, doncs, per a qui el necessita, sense aquestes bestretes, doncs, continuaria sent un increment de pressió fiscal sobre pares i mares, normalment parelles joves, per llei de vida, que estan sofrint en molts de casos i que tots coneixem per rigors de l'atur o de condicions de treball precaris, així com d'una pressió fiscal ja més elevada, no tan sols directa, sinó indirecta, llums, gasolines, possibles increments d'impostos indirectes. Les economies familiars, doncs, no ho estan les economies supramunicipals, però les economies familiars tampoc estan per a complir més rebuts o rebuts de més import. I és tasca dels governs, per exemple, este govern municipal, demanar que es garantisca i que es mantinga l'accés universal a sanitat, a educació i, com és este punt, el cuidado dels nostres infants. Vull dir, no hem d'entrar en una discussió política, però crec que un poble que té una llar d'infants, sabent el servei que té i sabent la situació dels pares que porten els fills a la llar d'infants, doncs, ha de lluitar i ha d'estar unit per a demanar, doncs, que les bestretes siguin per lo menos les que teníem, i és de llei demanar-ho. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Robert, vol comentar alguna cosa? Bé, gràcies, senyora alcaldessa. Anem bé. M'ha agradat una frase, que entenem la situació econòmica que hi ha actual i, per tant, probablement comencem a entendre, doncs, que el que anomenem retallades, doncs, en certs sentits, en certs moments, són necessaris. Escolti'm una cosa, de tots en general, crec que aquí estem per defensar el poble, per defensar les famílies de la Sénia, i que, per tant, com no pot ser d'una altra manera, Convergència i Unió d'aquí a la Sénia recolzarà completament aquesta moció, bàsicament perquè la guarderia la tenim, es va tindre que ampliar en el seu moment, i que, per tant, és necessari per a les famílies de la nostra població, i que tant de bo en el moment que econòmicament, pues, tornéssim a recuperar-nos, comenci una altra vegada a omplir-se encara més la guarderia en aquest sentit. Però deixi'm que els digui una cosa. No féssim aquí a la Sénia demagogia de que necessitem diners, que si no la gent haurà de pagar més, perquè si no no es podrà mantindre la guarderia. A veure, amb el que està previst que aquest any la Generalitat aporti i mantenint els preus de la guarderia, en un principi, sobre les comptes que s'ha fet en aquest sentit, la guarderia, les seves comptes estan equilibrades. Per tant, no féssim la demagogia de dir, escolta, és que si ens baixen les famílies hauran de pagar més, és que si baixen les famílies hauran de portar més, i estan molt malament, si estan molt malament econòmicament, i tothom ho sabem. Però la guarderia de l'Ajuntament de la Sénia, amb el que porta amb les famílies, i comptant ja la baixada d'aportacions de la Generalitat, està suficientment equilibrada, i crec que fer aquesta demagogia no és bo. Però que torno a dir, defensem entre tots, i coincideixo amb el senyor Tomàs, que aquí hem de defensar el poble, aquí hem de defensar els interessos
d'unes dependències, com aquest cas és del poble i, les dependències de la guarderia, i per tant Convergència i Unió li donarà suport en aquesta moció. Molt bé, gràcies. Senyors del PP. Sí. Gràcies, alcaldessa. Bé, el nostre grup votarà a favor a la moció perquè considerem que, a veure, que és una prioritat davant de tot el que està relacionat amb sanitat i ensenyament. L'únic que considerem que sobre el del punt número 2 de la moció no es pot ser tan concret en les quantitats a l'hora de demanar, respecte a que la Generalitat de Catalunya ja té els pressupostos fets, llavors ja ells ja funcionen d'una manera ja directa. Llavors aquí diu el punt número 2, doti fins a 1.600 la bestreta de 1.300 anunciada a la Conselleria d'Ensenyament pel curs 2011-2012 i mantenir l'esmentat import per als cursos següents. Si els cursos següents l'estat econòmic va millor, que sigui més la bestreta, no quedar-nos en els 1.600. És l'única cosa que veiem que, bueno, que votaríem a favor, però que creiem que no estaria del tot correcte. Gràcies. Sí, senyor Tíscar, gràcies. Senyor Tíscar. Ens alegrem de que s'hagi afegit a la... No sé, el que mos comentava, vull dir, no és... Jo penso que tots pensem el mateix. Com havia comentat el senyor Manel, el cas és que les famílies tot el que es puguin estalviar els vindrà bé. Mira, el govern, l'Estat, qui sigui, té una sort, encara que ho passa malament, i és que pot posar deute públic. Pot fer deute públic i pot buscar diners pagant més o menys. Les famílies, per desgràcia, no li donen diners a cap puesto. No té massa opció d'endeutar-se més perquè ja no n'hi donen tampoc. Llavors, tot el que no s'hagi de retallar en aquests conceptes primordials que tant han costat d'aconseguir, crec que és bo. Crec que és bo i me n'alegro que també s'afegisca en aquesta emoció entre tots. Al fi i al cap estem treballant pel poble i pels infants del poble. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a tots per les aportacions. Jo entenc la proposta que fa des del PP, però bé, suposo que, a veure, la moció està una mica enfocada a mantindre el que ja es tenia, no? I evidentment si es pot augmentar s'augmentarà perquè les necessitats educatives a lo millor així ens ho requeriran, no? Però com a mínim no baixar-les, no? Llavors agraeixo totes les aportacions i anem a passar a la votació, si els sembla. Votació del punt número 10 de l'ordre del dia per sol·licitar al Govern de la Generalitat de Catalunya que garanteixi el manteniment de les llars d'infants municipals. Vots a favor de la proposta? Són 12 vots a favor. Totalitat del ple. Sí, agrair una vegada més la unanimitat del consistori en temes de... que són importants per a la societat i per a la situació actual. Queda aprovada per tant la moció i passem a la següent moció de l'ordre del dia, que és la moció per a l'adhesió de l'Ajuntament de la Sénia a l'Associació de Municipis per la Independència. Esta moció, esta proposta la presenta Esquerra Republicana, Convergència i Unió i Futur per la Sénia. Només llegiré el contingut de l'acte perquè hi ha bastants de full, després ja tindrem ocasió de fer la defensa de la moció. Simplement dir que el que es demana, el que proposa el ple municipal és adherir-se a l'Associació de Municipis per la Independència, constituïda a Vic en data 14 de desembre de 2011, aprovar els estatuts que regulen l'associació, facultar l'alcaldessa per signar els documents necessaris per a l'efectivitat dels precedents acords. Normalment se delega en l'alcaldessa a representar l'Ajuntament davant de l'associació, però jo per motius de calendari, que moltes vegades no hi podré assistir, no sé si és competència d'este ple o hauríem de decidir en un altre ple com a un altre punt de l'ordre del dia, delegaria el senyor Tíscar a assistir-hi en cas de que jo no hi pugui assistir per motius d'agenda. No?
I el cinquè, remetre el certificat de l'acord a la presidència de l'Associació de Municipis per la Independència domiciliada al carrer Ciutat i també a la Direcció General de l'Administració Local del Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya. Si volen fer el comentari sobre la moció i defensar una mica la proposta. Bé, en aquests moments pensem que ens trobem en una situació que ja comença a ser inaguantable. Els catalans ja estem farts de viure sota el mateix sostre que en altres veïns que només ens volen per l'interès. Quan penses en el que ens costa circular persones i mercaderies per les carreteres catalanes, el que ens costa inscriure els nostres fills a una escola bressol, no és el mateix aquí que en d'altres llocs. El percentatge d'ordinadors per alumne, no és el mateix aquí que en d'altres llocs. El percentatge per sanitat, els ajuts als aturats, el cost de la vida dels catalans en comparació amb la resta dels habitants de l'Estat, els sacrificis que estem fent els catalans amb un dèficit fiscal escandalós, amb una mancança d'inversions al nostre territori vergonyosa, etc, etc, etc. Quan a més tenen el despreciar la voluntat del poble català, només cal veure com van tractar i per a què utilitzen el paper en el que se va escriure el nostre estatut, aprovat per la immensa majoria del nostre Parlament. Quan per l'únic que ens volen és per fer-nos servir com a diana, on tota la resta de l'Estat llança les fletxes per fer de Catalunya l'enemic comú, de vegades penses que el govern de l'Estat es tracta com aquell gos que mossega la mà del que li vol donar de menjar. Per tot això, i per molt més, ens hem de plantejar l'altra part, que potser ja és hora de deixar de compartir sostre i que cadascú refaci la seva vida per separat. És per tot això que creiem que hem de donar suport a aquesta moció i adherir-nos a aquesta Associació de Municipis per la Independència. Què vol fer? O sigui, és una associació que intenta agrupar municipis que tenen una voluntat clara i decidida de lluitar per defensar el nostre interès i desmarcar-nos de l'Estat espanyol si no hi ha un apropament. Estem parlant de que és una relació que comença a ser impossible. I aquesta relació, si no és possible, el millor que hi ha és que cada un faci vida pel seu camí. Gràcies per les seues aportacions, senyors del PSC. Gràcies. En principi no teníem cap consideració sobre este tema. L'únic que veiem és que des del nostre grup, evidentment, si este ha de ser el to de l'Associació de Municipis per la Independència, quasi que podem confiar en el nostre vot en contra. Simplement això. No són assumptes que crec que haguéssim de tractar en este to ni en estos prejudicis. Gràcies. Bé, jo també vull fer observar que és l'opinió del portaveu d'Esquerra Republicana, que no són els termes de la moció. Jo crec que si s'han llegit la moció, doncs ja està en uns altres termes. Ell ha fet la seva aportació personal, entenc, o de partit, no? Però que no és el punt que estem debatent en aquests moments. Senyor de Convergència i Unió. Bé, gràcies senyora alcaldessa. Coincidim amb el que ara s'ha expressat. Anava a dir, trobo que probablement ni el to ni les expressions, que cada un té la seva opinió, o sigui, no, amb això no vull que ho malinterpreti, però que trobo que no hem de ser tampoc tan radicals. El que sí que tenim clar, anava a dir, i ho vam defensar en el seu moment, i que crec sincerament, i n'he parlat més d'una vegada, crec que amb tots els membres de tots els colors, és de que com a demòcrata el que s'ha de ser és suficient demòcrata, seria així, per considerar que tothom, individualment, tothom col·lectivament, tothom com a país s'ha de tindre el dret a decidir el que vol ser i el que sigui i el que no vol ser. Estigui fins i tot en desacord de lo que col·lectivament es pensi, o sigui, pot la majoria dir diferent a lo que jo, però estic convençut de que com a demòcrata lo que hem de treballar és perquè tothom tingui aquell dret a decidir
el que vol ser i com a poble, doncs, òbviament, també ser. No entraria tampoc jo amb aquest probablement radicalisme, sinó que he de dir, escolta, sentem-nos, parlem-ne si podem arribar a un acord a poder tindre com a mínim l'oportunitat de decidir com a poble el que volem ser, torno a dir, sigui el que vostè cregui, sigui el que creguin qualsevol dels membres que hi ha aquí. Bé, gràcies, senyors del PP. No, nosaltres per la nostra part, a veure, la postura del Partit Popular en aquest tema me penso que és clara i manifesta en tots els àmbits i des del grup local nosaltres estem d'acord en aquesta proposta i en aquest sentit doncs, votarem en contra de la moció. Bé, moltes gràcies. Recordar una vegada més que la moció fa una sèrie de dades, dona una sèrie de dades històriques i per què s'ha arribat al lloc que s'ha arribat. Però el que s'aprova, vull recordar-ho en este ple, és adherir-se a l'associació, aprovar els estatuts i facultar a l'alcaldessa, o en este cas al representant que delegui, assistir a les reunions de l'associació. Això és el que aprovem avui. Per tant, passem a la votació. Sembla que no sé si ha insinuat la possibilitat de també poder exercir el vot per delegació, en cas de no assistència. En aquest cas hauria d'aprovar el ple el substitut. Sí, bueno, poso que ha, sí. Sí, primer aprovem la moció com i després vulguem, aprovaríem... Però si, sí. Com és un paràgraf de la proposta que diu delegar l'alcaldessa en representar davant sí. L'associació de totes, o al regidor sí, que... Com a substitut, en cas de que no pugui jo assistir. Seria, no. Primer crec que hem d'aprovar la moció i en cas de que s'aprova la moció, llavors, no? Aprovaríem aquest punt de l'ordre del dia o aprovem ja no, tal com està? Tal com no, està. Posar, és que a veure, com és dins sí, del sí, punt quart, que seria delegar l'alcaldessa per representar aquest ajuntament, sí. Que sí que el i text... com a substitut el senyor Tiscar. Sí, sí no seria per això, sí. Bueno. Sí. D'acord. Votació del punt número 11 de l'ordre del dia. Moció per a l'adhesió de l'Ajuntament de la Sénia a l'Associació de Municipis per la Independència. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? El resultat ha estat de 7 vots a favor i 5 vots en contra. Perdó. Moltes gràcies. A continuació, el punt següent és les informacions de l'alcaldia, en el qual donaré una sèrie d'informacions que per ser properes creiem convenients que s'haurien de dir al ple. No? Una és la visita del honorable senyor Xavier Mena, Francesc Xavier Mena, conseller d'Empresa i Ocupació, de la Generalitat, que farà una visita al nostre municipi demà mateix. Esta visita es deu motivada per la visita que li van fer a Barcelona a la seva conselleria els membres del consistori, un representant de cada grup polític que van fer a Barcelona, i a partir de les converses que vam tindre vam quedar que vindria al nostre municipi i portaria un grup de tècnics, assessors en temes d'empresa i d'ocupació, i que ens donaria una sèrie d'orientacions per tal de veure si sortim una mica de la situació actual. Ens donaria unes directrius a les empreses, al consistori i a les entitats d'alguna manera econòmiques. No? El conseller l'acompanyarà el delegat territorial de la Generalitat de Terres de l'Ebre, el senyor Pallarès, i la directora dels serveis territorials de Terres de l'Ebre, la directora d'empresa també, Mercè Miralles.
La visita començarà a les 5 de la tarda. Al matí hi haurà la reunió dels tècnics en totes les empreses. A la tarda es reunirà el consistori en los CEMS, en los CEMFIMS i en la FECOMS, i després se trauran les conclusions pertinents de la visita. Hi ha un altre aconteixement este cap de setmana, que és la tercera marató de la Fageda i la quarta marxa de Pallerols, a la qual s'acompanyarà una visita guiada al Molí la Vella, que han preparat per a, ja sabem que és una excursió que es fa, que una marxa i una cursa que bastant multitudinària, i pensem que si els acompanyants volen gaudir d'una visita guiada, se farà una visita al Molí la Vella. I finalment, el proper cap de setmana celebrarem la novena fira gastronòmica, que serà el 5 i 6 de maig a la plaça Major, com tots els anys, i que esperem i invitem a la població a participar-hi. I finalment, la Diada del Recapte, Sant Gregori, el 30 aniversari, en el qual prepararem un dinar per a tots els que vulguin assistir, al preu mòdic de 7 euros, i que tindrà la novetat de que, bueno, hi haurà una participació directa dels restaurants del municipi i dels comerços en la preparació dels àpats i en la venda de productes. Res més per part de l'alcaldia. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el de precs i preguntes. Gràcies. Senyor Tíscar. Gràcies. Un parell de preguntes. És per saber un poc quin criteri segueixen en un parell d'actuacions. Mirant les actes de govern, de Junta de Govern, ens crida l'atenció un parell de coses. Quan se fan determinats activitats, s'ha de cursar una assegurança, no? Llavors, veiem, per exemple, que a la Junta de Govern número 9 del 2012, del 9 de març, dins l'apartat de dinamització econòmica, se fa una assegurança per a uns cursos d'anglès i de logística de gestió de magatzems. Crida l'atenció el següent. S'opta per contractar una assegurança per als dos cursos, que són 195 euros. Bé, on es veu que la cobertura són de 23.400 euros en cas de mort, 45.800 en cas d'invalidesa, i hi ha l'assistència sanitària garantida. Bueno, és aquí, bé. Però després trobo a l'acte de govern de Junta de Govern número 11 del 2012, del 23 de març, que es fa el mateix per a l'acte de la Manjoia. Claro, a la Manjoia hi ha molts xiquets i molta gent, i veig que se fa una assegurança que costa 120 euros, em sembla, sí, 126 euros, però en canvi veig les cobertures i diu que per mort o accident són 3.005 euros i per invalidesa 6.000. Clar, potser hi ha més perill a la Manjoia, algun xiquet pot caure, alguna persona pot tindre un cop, que al curs d'inglès, si no te claves un boli i fas molt de mal, no sé. Jo és un poc per, no sé, és que no, és per saber quin criteri segueixen o no. És una cosa que m'estranya. Diràs que hauria de ser canviat, Este per un costat. I l'altre, un poc també, és saber quin criteri segueixen. Per exemple, ara ja ha passat diverses vegades, des de que va començar aquesta legislatura, suposo que passa sempre, però bueno, jo ho he vist diverses vegades, se fan pintades pel poble, hi ha gent, possible, que té poca feina, i en lloc d'expressar el seu art o els seus pensaments a llocs on no facin mal, potser ho fan en d'altres. Però sí, m'he cridat, hi ha vegades que em diuen, has vist aquella pintada d'allà? Quan jo hi arribo ja no la veig. No sóc capaç de veure cap. De policia no valdria, perquè sempre arribo tard i han marxat els lladres. Està pintat de seguides.
Algunes. Altres no. Llavors dic, no sé quin criteri és o no és. Si volen, els invito a passar pel safareig de baix de la terrassa, on hi ha una pintada enorme de més de 3x4 o 3x3, molt gran, i més pintades. A dalt, a la terrassa també n'hi ha, però aquestes no es tapen. O aquestes no sé si és que no les saben, no les avisa ningú, però és un lloc públic i és un lloc, a més, del municipi, no és una façana particular ni és cap cosa, que suposo que quan és una façana particular o que sigui, m'imagino que pot ser bé el propietari de la façana a queixar-se de que li ha passat alguna cosa. Bueno, és simplement per saber quin criteri porten o fan servir o no fan servir, perquè sobta que unes desapareixen de seguides i altres estan per allà. I si volen, els invito a que vegin, o en acabar els puc ensenyar una foto. Gràcies. Bé, moltes gràcies. En el tema d'assegurances, hi ha una persona que, bueno, un funcionari de l'Ajuntament que s'encarrega de fer el tema de les assegurances i li comentarem i a veure aquesta desigualtat que a vegades, a veure, quan fas l'aprovació de Junta Coberta pot passar desapercebut perquè normalment donem la quantitat global i no s'especifica tant. Després, quan ja es passa l'acte, a net, llavors s'especifiquen totes les despeses, no? Però moltes vegades a Junta de Govern el que es fa és la despesa general i no preguntem si n'hi ha tant de despesa, tant d'assegurança, vull dir, no ho desglossem tant, no? Però ja ho preguntarem i ja se li contestarà en un altre ple, no? I lo de les pintades, jo personalment, esta del safareig no tinc constància, el regidor de Governació li contestarà, però normalment el que es fa és que la policia, que és el que se n'assabenta primer que res, dona l'ordre a la brigada que es pinta i es fa. Normalment en prontitud. Si hi ha alguna vegada que s'han retardat pel que sigui, doncs, bueno, és una cosa que lamentem. El senyor Eduard Robert li comentarà. Bé, a veure, sobre les pintades, crec que és un problema social el que tenim. Anava a dir, crec que de totes les ideologies, desgraciadament, s'ocupen d'agafar un spray o una pintura i pintar a qualsevol paret la seva ideologia. Sense adonar-se en compte, que això el que repercuteix és una despesa enorme per a l'Ajuntament. Enorme de pintura per a tornar a repintar, enorme de vigilància i enorme de tindre una brigada constantment estan pintant pintades d'aquest índole. Torno a dir, a tot arreu i de totes les ideologies. I per tant, crec que és un problema social que és gratis i és lliure de poder fer això, o almenys la sensació que tenen aquestes. Ni és gratis, vale? I la llibertat la podem expressar de qualsevol altra manera. Sobre les pintades que vostè diu, entenc jo que és a les escales del safareig que van haver-hi, del qual a l'interior del safareig, val, jo em pensava que es referia a unes que es van haver-hi a les escales que baixaven al safareig, el qual va haver-hi d'una postura política i al cap de 20 minuts l'altra postura va ficar al damunt els seus d'això, i anava a dir, i jo vaig estar-ho mirant el cap de setmana del certament de bandes i estava pintada aquesta pintada. Per al cas, doncs, dintre del safareig, les ordres que té la policia és, quan ho detecta, fer les fotografies i després enviar-ho al departament corresponent per quan puguin borrin o pintin al damunt aquest escrit, no? I per tant, doncs, bueno, sí, anem seguint i seguirem treballant, desgraciadament, borrant, torno a dir, aquestes pintades. Jo el que faré, si no li sap greu, demà per al matí, primera hora, miraré a veure si s'ha donat l'ordre, i si s'ha donat, que crec i estic convençut que així ens ha estat, probablement també han tingut altres coses aquest mes i no hem pogut. O sigui, ho revisaré i ho mirarem i intentarem restablir l'ordre en aquest punt. Moltes gràcies per l'aclaració. Senyors del PSC.
Sí, gràcies, alcaldessa. Primer que tot, abans del prec i preguntes, una puntualització respecte al tema de la llar d'infants, perquè no ho han volgut fer més llarg, però per al·lusions al senyor Eduard, portaveu, jo també li dic que anem bé. Anem bé perquè la paraula més forta que he sentit o he pogut apuntar ha sigut demagògia i bueno, és una evident millora, li agraeixo. Anem bé. Llavors, precs i preguntes. Acte de Junta de Govern Local, hi ha un projecte de gas natural presentat on consta que un projecte que suposaria un cost zero per a l'Ajuntament i en canvi se demana una subvenció. Suposo que per la redacció de l'acte no acabem d'entendre qui paga realment el projecte. Sí, la subvenció aquesta la demana l'Ajuntament de la Sénia perquè és el que ha de ser el peticionari, no? Però va directament a la companyia. O sigui que l'Ajuntament realment té cost zero. No. Ni rep subvenció directament ni té despesa. O sigui que rep la subvenció per atorgar-la a l'empresa que ha sigut d'alguna manera... Ho suposàvem, sí. Entenguem que ho pregunte perquè clar, sí. La nostra labor és fiscalitzar l'equip de govern i des de la redacció pues, no quedava clar aquest tema, ara està clar. També en l'acte de Junta de Govern Local del 30 de març, a contractació per al regidor de mitjans de comunicació, hi han simplement tres contractes menors en Cable TV, en Ebre TV i en Ebre Imatge i Comunicació, i voldria que ens expliqués públicament simplement com ha quedat pues, bueno, l'escaleta de reparto de, diguéssim així, trets de televisió, com més o menys estarà a partir d'aquests contractes distribuïda la programació televisiva dels continguts que nosaltres generem i també pues, si ja ho tenen lligat, ho han preguntat moltes vegades, però que acabés quedant clar, com han preguntat moltes vegades els companys, si en base a aquests contractes també hem acabat lligant pues, hi ha una escaleta de programació més definida que la que teníem. És les aprovacions de data 30 de març de 2012. Respecte dels decrets d'alcaldia, ja se mos va, per part d'alcaldia i en comissió d'Hisenda, si no recordo malament, se mos va explicar l'operació de crèdit que hem demanat per a finançar una disponibilitat de 300.000 euros per part de l'Ajuntament. Ja se va tractar en comissió d'Hisenda, tècnicament és el que és, s'ha contractat amb el banc que possiblement mos doni millors condicions. Nosaltres sobre l'operació tècnica no tenim res a dir, el que sí que volem dir i demanar en la mateixa reunió se mos va donar un quadrant on se mos devien per part de les administracions superiors 973.000 euros en aquell moment. La qual vol dir, més o menys per a fer-ho entenedor, que a nivell pressupostari estem quasi un milió d'euros per damunt del zero, però a nivell de tresoreria pues, hem hagut d'executar una operació de cert calat per a poder continuar treballant en liquidesa. Li voldria demanar, ja li dic, no per aquesta operació en si, sinó per les gestions que s'eleven des d'aquest ens municipal a administracions superiors per a que ens siga restituït pues, bueno, per part de totes les administracions. Hi ha 120, en aquell moment hi havia 127.000 euros de Diputació, de deute, cap a Natres, 300.000 de FEDER i 725.000 de la Generalitat. Simplement que ens expliqui quines gestions s'eleven i evidentment també animar-la que les eleva encara amb més força i més bons resultats, perquè si ens han pogut portar una situació municipal de tresoreria quasi zero que ha provocat aquesta operació, doncs, bueno, ja és un tema preocupant, quan a nivell pressupostari en principi podríem estar quasi un milió d'euros per damunt del saldo zero. I per últim, també dos petites consultes. Vam assistir a la presentació del pla estratègic, de diguéssim, la línia de sortida de l'aplicació pràctica d'aquest pla. Hem tingut moltes activitats este mes. En referència a això, un apunt sí que li farem. Hem vist que en juntes de govern local el contracte crec que consta expressament que és en Mercè Gisbert Cervera i no en la Universitat Rovira i Virgili. Això és el que hem pogut deduir en altres de les juntes de govern, perquè va haver certa discussió al passat ple sobre aquest tema. Allí crec recordar que hi consta Mercè Gisbert Cervera de la Universitat Rovira i Virgili, però l'objecte de contracte és Mercè. Això ve perquè li volem consultar a partir de la difusió ja d'este pla en públic i de les primeres actuacions que han tingut, si
això ho acabarem, diguéssim, estos guanys que tots volem que se produeixin, diguéssim, inventariant, i si ja, per exemple, disposem de dades d'assistència o de volum de negoci o d'indicadors que d'alguna manera ens repercutiguessin, diguéssim, que poguéssim contrastar, perdó, que poguéssim contrastar l'esforç que estem fent a nivell municipal en els resultats que obtenim, no? Llavors, possiblement seria el volum de negoci o l'assistència de persones o, bueno, els indicadors que vostès com a equip de govern tinguin a bé elaborar perquè poguéssim tots plasmar d'una manera pràctica l'aplicació d'este pla estratègic. També referent al certamen de bandes, no som els regidors, no som experts en protocol, ni ho podem ser, lamentablement, per falta de coneixements, però sí que vam veure a la desfilada, quan vam tindre aquella incertesa climatològica, quan estàvem formats a la tribuna, nosaltres opinem que va haver un fallo protocolari bastant grave i que hauríem de subsanar quan vam tindre que estava la tribuna formada i nosaltres estàvem atenent a les bandes que desfilaven davant nostre, va vindre mal hora i una vegada formats, nosaltres entenem, no ho sé, algun protocol potser ens assessoraria millor, però entenem que simplement per l'aplicació del sentit comú no podem marxar corrents, aquestes situacions com a autoritats, no? Jo crec que s'han de previndre perquè per falta d'uns pobres paraigües o una simple coberta vam donar una imatge, crec jo, com a autoritats una mica precària, perquè realment ja estaven formats i les bandes pues, també estaven desfilant davant nostre. I per últim, i ja que no va passar en comissió, li voldríem demanar que ens informés sobre l'objectiu i els resultats de la reunió anomenada Sondeig d'ús del complex esportiu o reunió de la piscina d'informació, quines són les informacions que es va voler transmetre a la ciutadania, evidentment quina resposta vam rebre i bueno, quina valoració fa l'equip de govern, entenc que unitàriament dels resultats ja d'esta transmissió a la ciutadania d'esta inversió municipal. Això seria tot. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. En quant a allò del gas natural, bueno, ja li he comentat, mitjans de comunicació, el regidor de mitjans de comunicació li farà la resposta. Bé, bona nit. En resposta una mica a les seves preguntes, ja vam parlar en comissió de mitjans de comunicació, una miqueta la idea d'intentar, per una part, disminuir al màxim les despeses possibles pel que fa a les gravacions que portem a terme, perquè si recorda vostès, per exemple, un ple com ara este, teníem dos càmeres, d'uns i d'altres, i la meva funció l'única ha sigut és intentar, en aquest cas, el contracte que ja teníem a l'Ebre TV, més el senyal cable, que en aquest cas també gravava algo, més, en aquest cas, l'altra empresa, que en aquest cas és la que grava avui, una miqueta el que s'ha fet és intentar que entre els tres puguin treballar conjuntament, puguin gravar la majoria d'actes. Vam fer un recull de l'any passat i sortien almenys 100 actes més o menys que es puguin gravar, entre xerrades, presentacions, plenos, etc. De mitjana. Llavors sortien una mitjana de 12 retransmissions al mes. Llavors la meva funció l'única serà intentar abans de cada mes, per això intento que els meus companys, inclús en les seves regidories, planifiquin a molt llarg termini per intentar en aquest cas poder valorar de com se repartim en aquest cas les gravacions. La idea d'aquestes gravacions és que se continuï fent el que és la senya info, en aquest cas gravi qui gravi farà el resum i s'enviarà en aquest cas a l'Ebre TV perquè puguem muntar la senya info, puguem tenir el que teníem, en aquest cas el resum de notícies, en aquest cas a l'Ebre TV. Tot això ens està costant perquè a nivell informàtic, tecnològic, traspassar informació de vídeo que és molt, ocupa molt d'espai, doncs està suposant una miqueta un esforç a l'informàtic que tenim ara en aquests moments poder tirar endavant tot això. I aquesta és una miqueta la idea de les gravacions per part de les tres empreses que ara avui en dia estan en contracte. Una miqueta és el que vam parlar ja a les comissions i el que s'ha intentat i el que s'està intentant fer, intentant que el cost és el que hi havia, intentant reduir el màxim possible, però aquí en aquest cas sí que és optimitzant els recursos.
Doncs repetir, en aquest cas, dos càmeres gravant el mateix, enteníem que ho podíem utilitzar per fer altres gravacions o altres coses. Pel que fa, li contesto ja a l'alcaldessa lo de la reunió de la piscina. Bé, la reunió aquesta de la piscina va ser una mica informativa, una miqueta s'hi titulava, igual que l'article que es va fer al Senyenc, s'hi titulava passat, present i futur de què és la piscina, el complex esportiu, d'on veníem, de quan ho van aprovar tots els partits polítics el 2007, l'economia ha canviat, vaig intentar una miqueta explicar que es va anar pas a pas, sempre quan que si tenia una subvenció abundant, doncs llavors és quan ens vam tirar endavant els projectes, vam rebutjar altres projectes que eren macroeconòmics, una miqueta era aquest el passat, el present tal com està ara, que està en la fase d'acabament de l'execució de la coberta, les propostes que jo en tenia que s'havien de fer pel tema de climatitzar i també reduir el màxim possible el cost de la climatització, i el tercer apartat era la gestió que podia, hem estat en contactes en empreses privades i està la gestió entre, podem triar entre pública o privada en aquest sentit, i torno a repetir que els documents que estan damunt la taula són per a parlar-ne, les quotes encara no estan, perquè si m'ho van preguntar allí, les quotes quan valdrà? Les quotes seran similars a les de les Amposta i el Canà, perquè no podem fer més cars, perquè si no seria una locura en aquest cas, però està per a parlar-ne. L'horari també està per a parlar-ne. Jo proposava un horari partit per intentar reduir les despeses al màxim possible. I al final l'únic que es va demanar és fer un sondeig oficial des de l'Ajuntament, que això abans d'arrencar el tipus de gestió a la piscina s'ha fet a diversos pobles, i el que se fa una miqueta és demanar a la gent quina està interessada a fer els cursos de natació i quins altres cursos o activitats dirigides podríem fer. Perquè una miqueta el que també se va resumir és que no només se busca en aquella gent que fa natació, sinó també se busca en aquella gent que vulgui fer activitats dirigides, com ara spinning, que és el de la bicicleta, utilitzar també el pavelló que tenim al costat. Si nosaltres tenim una piscina menuda, tapem el vas central, no la fem molt gran, no ho dic per no fer-ho molt llarg, resumiré una mica així. I el que us vam demanar és un sondeig oficial, perquè bueno, fa un any, any i mig, se'n va fer un a través del club de natació, van sortir el número que va sortir, però ara sí que hi ha una miqueta la cosa, és dir, escolta, quants serem, una miqueta per tindre una idea de cap on anem i què és el que podríem arribar a fer en tots aquests termes del personal, la gestió i tot això. Si vols més extensament ja farem una comissió d'esports específica i a mesura que anem avançant ja anirem parlant de tot això. Gràcies. Gràcies. Bé, en quant a les altres preguntes que ha fet, lo de l'operació de crèdit, efectivament són 300.000 euros. De les dues ofertes que van haver per part dels bancs, vam agafar la més favorable, evidentment, als nostres interessos, i del millor 200 que en aquests moments mos deuen les administracions, entre aquests 300.000 euros més, ja sap que la Diputació ha fet un pla de suport en aquest sentit, que bueno, d'alguna manera mos estan retornant part del que mos deuen, no? Unes 112.000, me penso que eren, si no ho recordo així de memòria, eren 112.000 del PUOSC, més una part de la llar d'infants, 120.000 potser, ara no recordo exactament la quantitat, no? Més una part de la llar d'infants, més les bestretes de base, doncs bueno, la situació és la que és, estos 300.000 euros abans de final d'any s'han de restituir, per tant no mos podrem excedir en grans despeses, esperem que el retorn del que mos cedeu per part de les administracions se faci efectiu. Tal com diu vostè, s'ha d'anar reclamant i s'ha d'anar exigint este retorn, perquè els ajuntaments ens estan ofegant. Vull dir, nosaltres, si el govern no paga la Generalitat no paga els ajuntaments, això ho hem dit moltes vegades, l'Ajuntament no pot fer front als pagaments. I jo avui ho dia una mica de broma, però és que dic que al final haurem de ficar un cartell a la porta que diga Ajuntament congelat. És que arriba un moment que t'estan ofegant per tot arreu, no? I tenen raó en aquest sentit de que hem d'exigir cada vegada més de que les administracions se posen en funcionament
i acaben pagant els deutes, els compromisos que tenen els municipis, no? Perquè la situació és prou delicada per part de les persones que tenim als municipis com per a que no puguem fer front als pagaments tant a nivell de comerços i entitats locals com a nivell de les persones i a nivell de totes les despeses ordinàries que tenim els ajuntaments. No? En quant a lo del pla estratègic, la quantitat que es destina no és molt elevada, precisament per això, perquè tampoc no és temps per a tirar coets. No? La persona, sí, evidentment, posa la persona a la qual coordinarà el pla estratègic, però qui signarà el conveni és la URB. Evidentment posa que és la coordinadora. No? I bueno, ara s'està treballant en el document marc que ja es va presentar i s'estan elaborant els grups de treball. Volem fer una mica de grups de treball externs, que una de les propostes que es fa és que siguin els expregoners, però considerem que una persona que ha sigut pregonera del nostre municipi doncs se'l va triar perquè reunia unes característiques determinades i considerem que aquestes persones que viuen fora del nostre municipi ens poden ajudar en aquest pla estratègic, evidentment tots els membres del consistori també, i després persones del municipi que considerem que poden aportar doncs, d'alguna manera propostes en el món de l'empresa, en el món del comerç, en el món de l'economia, en tots els camps. No? Per això estem encara en aquest punt, no? del tema de grups de treball. No? I el del protocol del certament de bandes, que si la van marxar perquè estava plovent, la veritat és que plovia aigua cante. Sí. No. Quedar-nos això, vull dir, si el regidor de Cultura vol afegir alguna cosa, hi ha moments en què bueno, és imprevisible, no? la reacció de tothom i en aquell cas vam dir que se suspengués la desfilada. Les bandes que baixaven pues, també van tindre que plegar i evidentment pues, tots els que estàvem al protocol també. No? I bueno, les altres dues preguntes ja l'hem contestat. No sé si el regidor de Cultura, el senyor Robert, vol contestar alguna cosa. Sí, jo voldria contestar sobre això del protocol. És veritat, no som experts, però sí que tenim aquí una persona que porta les parts de protocolàries. Vostè diu error. Bé, el temps lamentablement va ser el que va ser. Diumenge no va poder sortir, si se'n recorda, i el dissabte si vam sortir és perquè no plovia i el cel era clar. Va sortir la primera banda, va arribar, es veia que l'ennuvolat anava apropant-se i a meitat de la segona és quan va ploure. Però vostè diu, van sortir corrents. Vam sortir corrents. Jo si no recordo malament i que em rectifiquin els regidors que enumeraré, se va quedar la senyora Agustina, se va quedar la senyora Cruz, es va quedar el regidor de Cultura cobrint a l'alcalde de la població de Cuenca que estava trucant la seva banda i per tant no es va moure d'allà i jo al seu costat fins que aquella banda no va tocar el bombo dient que s'ha acabat el passacarrer. Per tant van haver-hi tres regidors que van estar aguantant allà dintre i un alcalde visitant que va estar aguantant igual que la seva banda, que crec que tots els alcaldes haguessin fet el mateix. Lo dels paraigües, me deixa ser simpàtic, no, sense que se m'enfadi, i sincerament li dic en broma, no em vaig trobar de paraigües dels altres anys. Com vaig buscar però ja no em vaig trobar, i em portem uns quants anys i dic, pues, bueno, dic si demanen paraigües, deu ser de que altres anys s'han utilitzat paraigües perquè han plogut més d'un any, i els vaig buscar al magatzem i no els vaig trobar, sincerament. Molt bé, moltes gràcies. Com veu, van quedar uns quants valents allà al peu del canyó. Vol comentar alguna cosa més? I més que contestar-los a vostès, una cosa que se m'ha oblidat a mi abans. Dels temes que han comentat, de la piscina, sí que demano expressament que se mos informi a la Comissió d'Esports del sondeig que s'ha fet a la població dels resultats de la campanya, que troben que serà un paràmetre
molt bo per a situar-nos ja, o prou bo per a situar-nos en el punt que estem i quins comptes hem de fer. No? De les gestions que s'eleven a organismes ja supramunicipals respecte de l'operació de crèdit, jo li recordo, alcaldessa, que la primera reflexió que em va fer vostè després de les eleccions i quan tristament va voler desfer el govern d'Esquerres és que tenia que pactar amb Convergència i Unió per la influència que volia tindre a la Generalitat de Catalunya. Ho trobo lògic, ho trobo adequat, s'aguanta, això té una lògica que s'aguanta. Ara és el moment de demostrar múscul i demostrar influència i obtindre aquests recursos que ens manquen aquí a casa nostra. Respecte a les bandes, jo, si se m'entén també, simpàticament no demano una postura estoica, sinó simplement una mica de previsió, perquè sí que ens vam quedar, jo no vaig fer la fotografia qui es quedava o qui no es quedava, jo recordo que al final damunt de la tarima quedàvem tres, no sé com dir-ho, no sé si l'altra gent possiblement estava detrás de la tribuna, no és per saber qui es quedava o no es quedava, sinó per a que pròximes vegades, crec, i més a la primavera, que hauríem de previndre algo que aguantés aigua i vent per a tindre un protocol una mica més lluït. I el que se m'ha oblidat dir de la llar d'infants, que això, perdona, se m'ha oblidat dir antes, los prenen la paraula de que els comptes de la llar d'infants estan equilibrats. El nostre govern, recordem, fefaentment que ho vam deixar així, i revisarem aquest equilibri no anualment sinó contínuament, com és la nostra obligació de fiscalitzar en aquest govern, i esperem de tot cor que continuïn equilibrats. Això sí que els diem, que no voldríem cap desviació en aquests comptes per a poder tindre una arma contra el govern, sinó que és un tema, doncs, bueno, prou sensible com per a que lluitem tots per a aquest equilibri que veníem arrastrant continua, i malgrat tot, doncs, poguéssim tindre uns preus de llar d'infants, doncs, que als pares i a les mares d'aquest poble, doncs, els continua sortint per lo menys com està ara, que se pot anar aguantant. Gràcies, i gràcies a tots per les contestes. Molt bé, gràcies. Només afegir-li que jo sóc bastant insistent en les administracions, fins al punt de que és una anècdota, però el president de la Diputació, a la presentació anual del Pla de la Diputació, me va anomenar davant de tots els alcaldes especialment, i suposo que devia anomenar-me pel pesada que sóc, demanant, però bueno, diu, aquí veig a l'alcaldessa de la Sénia, però vull dir, estem fent tot el que està a les nostres mans, tant el grup de Convergència i Unió com el nostre grup, no? Però bueno, les circumstàncies són les que són, i tots me penso que ho entenem. Gràcies de tota manera per totes les aportacions, senyors del PP. No hi ha preguntes per part dels regidors del Partit Popular. Per tant, donaríem per finalitzada, si no hi ha més qüestions, donaríem per finalitzada la sessió d'avui. Gràcies i bona nit.